Jo em dic Guillem Queralt i era jurat d'aquesta vila aproximadament farà uns 400 anys. I com us hem explicat a tots els que ens heu anat seguint fins aquí, en el mateix llibre de visites a les aigües del Francolí que fa la ciutat de Tarragona, que es guarda a l'arxiu històric de dita ciutat, allí s'hi relata la visita que es feu al molí del Cuber l'any 1661. Doncs sí, en aquesta acta idea que després del dia 10 d'agost de 1661 la visita de les aigües continua fins al molí del Cuber. I ara, constituïts tots nosaltres davant la porta d'aquest molí... Bé, el molí ens l'haurem d'imaginar, perquè suposo que tots vostès saben de quin molí estem parlant, oi? No? Vinga, home, que qui ho endevini tindrà un premi, va! Deixa'm dir. Perdoneu. No m'he presentat, sóc el jurat Joan Güell. I com deia, estem tots nosaltres davant la porta del molí de la vila del Cuber, que ara ja coneixem, i això ens homenava el senyor governador del Camp de Tarragona, don Francesc de Montserrat i Vives, com a batlle del Cuber, senyor arquebisbe de Tarragona, i a instància del senyor cònsol i el síndic, el Joan Busquets, hem fet i proclamat aquesta crida. Quin embolic, no, tots aquests càrrecs? Encara que sembli que l'arquebisbe és molt important perquè surt a tot arreu, en realitat el seu paper és simbòlic, perquè ell era el senyor de tot, tant de Tarragona com del Cuber, i això són els conflictes de l'aigua entre els veïns de Tarragona i els veïns del Cuber. Per fer tot això que veieu, li havien de demanar permís a l'arquebisbe, i ell, esclar, deixava fer, tinguessin la raó els uns o els altres. Ell sempre hi guanyava. Jo que vaig venir a Tarragona per fer de testimoni, us puc dir que les crides deia que qui no complissin les normes haurien de pagar 60 sous. Com s'havia fet fins aleshores, ja estaven escrites les altres visites de les aigües del riu Francolí. Perquè us en feu una idea, llavors un soldat guanyava 6 sous diaris. Aquesta senyora no para! I alcalde del Cuber, que, atès que l'aigua del molí saltava cap al rec, això volia dir que l'aigua estava girada cap al terme del Cuber, i no era dia regador de la gent del Cuber ni del seu terme. Si hi ha secada, què hem de fer? Deixar que es morin les plantes? Què menjarem? Ja ho veuen, aquesta gent no se la pot controlar. Si hi ha secada, el Consell demanarà que es faci una processó en honor de Santa Úrsula. Sí, i llavors plourà. I esclar que plourà. Ho jurem! Com deia el meu síndic, l'aigua estava desviada del riu del seu curs natural. Per això mano trencar el rec i desfer la parada que havia feta. I que ningú gosi tocar l'aigua i portar-la cap a aquest rec. Això només pot fer els dies que està permès, que són els dilluns i els divendres. I quan s'hagi regat, l'aigua s'ha de portar al riu, al seu curs natural, segons sentència real de l'usos de les aigües del riu Francolí. Estic preparat per executar aquesta reial sentència. Per tant, mano que sigui desfeta i trencada... Traïdor! Què? Senyora Tecla, ella ha de fer obeir les lleis, és el batlle de la vila. Si tots fessin com vostè, tots seríem descontrol. Hi ha lleis injustes. Silenci! El senyor batlle tenia la paraula. Repeteixo. I tu, cara bruta, no em toquis més el vora viu. Repeteixo. Mano que sigui desfeta i trencada la parada de pedres i fang que es va fer al rec i que es condueixin les aigües cap al riu Francolí. D'això se n'en cuidaran els homes que porta a la ciutat de Tarragona per a aquestes situacions. Vosaltres, Isidro Aleu, Diego Ginés, en sou testimonis i tota aquesta multitud també. Passen 10 dies i tornen, aquesta vegada a la plaça. Quants dies han passat? 11 dies d'ençà de la visita al molí del Cuber. Avui, a la plaça del Cuber... Aquesta pregunta és més fàcil. A quina plaça fa referència? És que sempre hem d'estar igual. Bé, com us anava dient, avui, a la plaça del Cuber, i demanament de l'il·lustre
senyor Francesc de Montserrat i Vives, governador general del Camp de Tarragona, pel senyor arquebisbe i batlle de la vila i el terme d'Alcover, i en la mateixa instància que el senyor magnífic cònsol i síndic de la ciutat de Tarragona, es va fer i publicar una crida. I què deia la crida? Que us ha d'ajudar? Doncs la crida, el que deia, era que els regants de la quadra de la serra no podien regar de l'aigua del riu Francolí. Tan sols es pot regar d'aquesta aigua els dies en què tenen permís, que són... El dilluns i el divendres. I quan s'hagi regat, l'aigua s'ha de portar al riu, al seu curs natural. I no ho faci. Haurà de pagar 60 sols. Nosaltres en som testimonis, però vosaltres